Benvinguts a Vic, terra de trial i passió pels esports. El passat 27 d'abril la ciutat va tornar a fer història amb el Gran Premi Ciutat de Vic, última prova de la 26a Copa Osona i competició internacional C1 de la UCI. Vic és més que una ciutat, és una referència mundial. Ja va acollir el Campionat del Món de 2021, dues Copes del Món els anys següents i aquest juliol serà l'escenari dels Jocs Mundials de la Joventut. Tot això gràcies a la feina constant i apassionada del Club Trial Sport, que no només ha fet créixer una generació de campions com Eloi Palau, Alba Riera o Martí Riera, sinó que treballa dia a dia per construir una base sòlida i àmplia d'esportistes que asseguri el futur del trial. El Mas de Bigues es va omplir de talent amb 193 riders vinguts d'arreu del món, des de joves promeses fins als grans noms de l'escena global. Dues estrelles brillaven amb força, la campiona del món i rider local, Alba Riera, i el campió del món de 20 polzades, Alejandro Montalvo. Prepareu-vos per viure el millor trial del planeta. Comencem! Siempre gusta volver a Vic, ¿no? Un sitio donde hemos competido tantas competiciones tan importantes y bueno, estar aquí con este maillot pues significa mucho para mí. Bueno, vamos a ver cómo se da, son de las primeras competiciones del año, llevamos poco tiempo compitiendo. Estamos todavía cogiendo forma, pero bueno, yo creo que llego con buen nivel, llego con muchas ganas de competir, así que forma totalmente diferente, 2 vueltas, 5 zonas, no hay final, un poco diferente a lo que estamos acostumbrados en competiciones más importantes, pero bueno, la verdad que con muchas ganas y además el sitio, las zonas son pues muy bonitas, muy espectaculares, así que con ganas de empezar. Honestly, I just want to enjoy this competition now. Super nice weather today and some tough competition, so we can, all the best for that competition and then onwards throughout the season, yeah. I see them quite long sections, which to be honest does suit me. I'm quite a fast rider, so yeah, I look forward to going rapid for all them sections. Aviam, he vist les zones, crec que són... No hi ha cap pas que diguis molt complicat, però són molt llargues, per tant, punts segur que en deixarem. Però bé, òbviament l'objectiu és guanyar, però hi ha molt nivell avui. La veritat és que molt content per córrer amb aquest mallot aquí. És un mallot que volia aconseguir fa molt de temps i lluir-lo a casa doncs, sempre va bé. És una motivació extra. El Gran Premi Ciutat de Vic va reunir 16 riders d'altíssim nivell a la competició d'elit femení, amb participants de França, Suïssa, Alemanya, Espanya i, com no podia ser d'altra manera, Catalunya. Participació de luxe en una categoria on destacaven noms com la biguetana Alba Riera, campiona del món, Vera Barón, campiona d'Europa i excampiona del món, Nina Vavra, campiona de França, Andrea Pérez, campiona d'Europa júnior i figures com Laia Esquís, la suïssa Debbie Studer o la rookie catalana Yun Vilajosana. Les riders havien de completar 2 voltes a 5 zones especialment exigents, trams llargs, tècnics i amb una dificultat afegida. No es podia perdre ni un segon dels 2 minuts reglamentaris. A la primera volta, Alba Riera va començar forta i regular, aconseguint la màxima puntuació, 60 punts en una de les 5 zones. Darrere seu, Barón també signava una zona perfecta, però alguns errors en la resta de zones la situaven a 30 punts de la biguetana. Nina Vavra, sense cap zona neta, demostrava una gran regularitat per mantenir-se tercera, seguida per una molt sòlida Andrea Pérez. Laia Esquís se situava just darrere, mentre que la lluita per la 6a i 7a posició es disputava entre Debbie Studer i la francesa Louinot. La jove Yun Vilajosana, tot i el seu talent, no trobava les bones sensacions i es quedava amb només 40 punts. Amb la segona volta tot quedava per decidir. Barón, demostrant per què ha estat campiona mundial, millorava la seva actuació amb 50 punts més i tornava a clavar la zona 1, posant pressió a Riera. Però la biguetana, concentrada, no fallava. Amb un total de 250 punts, s'assegurava una brillant victòria a casa seva. La lluita pel tercer lloc es va mantenir igual d'intensa. Nina Vavra i Andrea Pérez arribaven molt ajustades, però l'experiència de la francesa li permetia pujar al podi, tot i no tenir el seu millor dia. Un espectacle de nivell mundial que demostra, una vegada més, el gran moment que viu el trial femení. El podi, doncs, encapçalat per la campiona del món, Alba Riera, seguida de Vera Barón, i Nina Vavra, en segona i tercera posició, respectivament. Doncs l'he liat una mica des del principi de la competició, no em notava molt bé a la bici, però bueno, tot i així vaig avançar les zones, vaig fer alguns punts i no, era molt bé aquí amb el sol avui i sí, contenta amb el resultat. Doncs per aquesta temporada, de guanyar un altre cop el Campionat de França, que m'agrada molt aquesta camiseta, i tornar a pujar al podi a una Copa del Món i intentar un podi al campionat també. Bueno,
estoy como con un sabor un poco agridulce. La primera vuelta no me ha ido muy bien, pero bueno, la segunda he conseguido remontar un poco, así que nada, me quedo con la segunda vuelta, así que contenta. Para mí estar en Vic, la verdad que me trae muchos recuerdos, es muy nostálgico. Gané mi primer mundial aquí en 2019. Me acuerdo de ese momento, vamos, cada vez que paso por esa zona es como mundial. Así que sí, me trae muy buenos recuerdos, no solo de ese mundial, Copas del Mundo, C1s, de estar aquí todos los años, así que la verdad que me gusta mucho venir y los recuerdos que me trae. Bé, la veritat que ha anat prou bé. Sí que és veritat que les zones eren llargues i com que jo estic començant a entrenar i estic començant la temporada, doncs ha estat bastant dur, però bueno, al final molt contenta, bones sensacions sobre la bici, he anat fent, anar sumant i al final les sensacions han anat vingut més cap a la segona volta, tot i que el cansament també, però bueno, molt contenta com ha anat tot. Córrer amb el mallot arcoiris també et dona un plus, perquè bueno, és tot el sacrifici que hi ha hagut anteriorment fins a guanyar el mallot i llavors l'any a sobre poder representar tot l'esforç que hi ha hagut abans. Amb 42 participants de primer nivell vinguts de Catalunya, Espanya, França, Suïssa, Itàlia, Bèlgica i Xile, la categoria elit masculina del Gran Premi Ciutat de Vic prometia un autèntic espectacle i no va decebre. Teníem aquí l'elit mundial del trial i les 5 zones dissenyades per la prova exigien el màxim: tècnica, resistència i estratègia. Obstacles d'alta dificultat tècnica i física on qualsevol petit dubte podia significar no acabar la zona dintre del temps. Una competició intensa, vibrant i espectacular. Entre els grans noms destacava l'anglès Charlie Rolls, número 1 mundial amb roda de 26 polzades i campió de la Copa del Món 2024, amb un estil personal i fluid. El madrileny Alejandro Montalvo, actual campió del món amb roda de 20, arribava amb un nivell excel·lent i el seu compatriota Borja Conejos, campió de la Copa del Món 2024 i excampió mundial, mostrava un estat de forma impecable. També hi era el viladreuenc Eloi Palau, campió d'Europa i excampió del món, que competia al màxim nivell que li permetien les molèsties per una lesió recent. Completaven l'elenc de favorits Dani Barón i Julen Sáenz de Ormijana, números 2 i 4 del món en 26 polzades, decidits a lluitar a cada zona. Darrere seu, noms en ascens com el jove francès Robin Berchati, l'olotí Martí Vaireda o el biguetà Martí Riera, que malgrat no estar recuperat d'una lesió que arrossega des de fa mesos, no va voler perdre's la cita. La primera volta ja va deixar les coses clares. Montalvo i Rolls espectaculars van assolir 4 zones perfectes i només van cedir 10 punts cadascun, empat a 290 punts. Per darrere, fins a 5 riders empataven a 230 punts: Conejos, Julen Sáenz, Eloi Palau, Dani Barón i Robin Berchati, prometent una segona volta d'alta tensió. Vaireda seguia de prop amb 210 punts, mentre que Nathan Chagà, Toni Guillén i altres joves atletes demostraven que la nova fornada de riders puja amb un nivell molt alt. Entre ells, un mite, Benito Ros, 10 vegades campió del món. El navarrès no lluitava pel podi, però el seu llegat i passió continuen sent una inspiració per a tota la comunitat del trial. A la segona volta, Montalvo va sortir decidit a tot. 4 zones perfectes, tan sols 10 punts perduts. Mateixa puntuació que a la primera, 290. Això posava la màxima pressió sobre Rolls. L'anglès, obligat a la perfecció, no va poder resistir. Una caiguda el va condemnar a cedir al primer lloc. Per la seva banda, Borja Conejos no decebria i signava també una gran segona volta amb 290 punts, un rendiment brillant que li assegurava el tercer esglaó del podi, acabant finalment darrere de Rolls, que assolia el segon lloc. Julen Sáenz amb 280 punts quedava a tocar en quarta posició i Eloi Palau amb 2 zones perfectes i una gran millora aconseguia una meritòria 5a plaça, un 5è lloc que a més li donava la victòria final a la classificació general de la Copa Osona 2025. Barón també millorava, però quedava per darrere de Palau i seguit de Berchati, Vaireda, Nathan Chagà i Toni Guillén, que completaven el top 10 amb solvència i esforç. Una competició d'altíssim nivell amb emoció fins a l'última zona i protagonistes de luxe, que deixen clar per què el trial internacional mira cap a Vic com un referent indiscutible. Guanyador de la prova, doncs, Alejandro Montalvo, amb Charlie Rolls i Borja Conejos en el segon i tercer calaix del podi. Bueno, pues nada, hemos acabado la carrera aquí en Vic, bastante contento con mis sensaciones, con las zonas, unas zonas muy chulas. Y nada, he hecho ahí un pequeño fallo en una zona, pero bueno, en general muy bien, contento y ahora esperar al jueves, que es la segunda prueba aquí, así que nada, muy bien. Las zonas estaban chulas, no eran súper difíciles, pero había algún paso que había que hacer bien, así que me han gustado bastante, largas y para empezar la temporada muy bien.
So yeah, today I was a little bit sketchy, honestly, but yeah, and had a few scary moments. I hit my hand on one of the obstacles, and yeah, very sketchy. But I was lucky to come away with second, and actually, in general, I was really good. So I'm pretty happy. I look forward to the next one next week. Bueno, pues muy contento de primer puesto hoy aquí en el Gran Premio de Vic, en la internacional. La verdad que contento del resultado, también de mis sensaciones progresivas, de menos a más. He podido disfrutar de las zonas, un nivel correcto, un buen sitio, el clima nos ha acompañado, que era importante, ayer se preveía un poco de lluvias. Así que nada, contento ya te digo, de conseguir el primer puesto aquí en un sitio icónico para el trial. I ara gaudiu amb les millors imatges del Trofeu Internacional Ciutat de Vic 2025, una jornada plena d'emoció, talent i pura passió pel trial. Esperem que hagueu vibrat amb cada zona, amb l'espectacularitat d'aquesta disciplina única, i no oblideu que el gran espectacle continuarà el proper juliol amb els Jocs Mundials de la Joventut, aquí mateix, a Vic, perquè això no és només ciclisme, això és emoció, això és espectacle, això és trial.